Reprenem la sessió. Ja sabeu, perquè us heu mirat el programa segur amb molta atenció, si no, no fóreu aquí, veniu perquè us interessa. La sessió, ara, aquesta segona part de la tarda, fa una mirada que no pot ser gaire llarga ni gaire extensa, perquè hi ha prou atapeït que és aquest simposi, però fa una mirada cap a les Illes Balears i cap al País Valencià. Sembla una cosa que era exigible i necessària, que no podrà anar més enllà d'això, però almenys que en quedi el testimoni i que en quedi la voluntat de fer-ho. Començarem per les Illes Balears. Ens parlarà en primer lloc el Sebastià Serra Busquets, que ens parlarà sobre les polítiques de l'Estat espanyol enfront dels projectes d'autogovern de les Illes Balears. Sebastià Serra és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de les Illes Balears, especialista en Història de la Cultura, la Societat i la Política a les Illes i a la Mediterrània Occidental Contemporànies, i és autor de Moviment Associatiu a les Illes Balears des de final del segle XIX fins a l'actualitat, i director amb Antoni Marimon del Diccionari de Partits Polítics de les Illes Balears 1900-2008. Té la paraula. Com que ja devia ser aquí abans ja sap que està amenaçat pel rellotge, però ja farà, com tothom, farà l'esforç. Perquè sí, ja ho dic per endavant perquè estiguis preparat. Endavant. A més, amb aquest somriure encara n'hi vas més. Millor, gràcies. Bé, bona tarda, molt satisfet de ser convidada, de l'Institut B, de tota l'organització. No et sé. Bones tardes, moltes gràcies per aquesta convidada i mirarem de complicar recte amb els minuts que tenim. En primer lloc, bé, estructurarem la intervenció en 5 apartats, amb un poc parlar una mica, una petita referència en el fet insular. En segon lloc, mecanismes organitzatius de les organitzacions, institucions i mecanismes d'anàlisi de la realitat a les Illes Balears. Parlarem en tercer lloc de projectes de financiació específics, és a dir, propostes econòmiques institucionals dins la contemporaneïtat. Després, projectes polítics i culturals, i acabarem amb institucions i mecanismes de col·laboració en el temps present. Fet insular, 4 pobles, 4 dinàmiques històriques, amb aspectes en comú, però amb prou personalitat pròpia i diferenciació. Menorca, Formentera, Eivissa i Mallorca. Una diputació provincial que no va satisfer en absolut a Eivissa, Menorca i Formentera. De fet, una de les qüestions que a les Illes Balears se té molt, molt present i fins a l'actualitat és que hi ha hagut una doble centralització de la illa major cap a les illes menors i, per altra banda, la centralització de l'Estat cap a totes i cada una de les illes. Per tant, hi haurà, a la llarga de la història, projectes descentralitzadors a nivell interinsular. En aquest sentit, han desmuntat bàsicament el projecte de descentralització de 1912, presentat com a projecte de llei en el Congrés de Diputats per diputat doctor Gensó per Menorca. Projecte de 1912 que no va ser aprovat, com altres intents de descentralització interinsular. Certament, en la llei de consells insulars de l'any 2000, la llei que actualment és vigent, s'ha donat una passa important, però encara hi ha un llarg recorregut per tal de fer possible una articulació satisfactòria entre el conjunt de les 4 illes. També és cert que ha millorat la situació la reforma estatutària de 2007, que, entre altres qüestions, ha aprovat el Consell de Formentera, és a dir, ha substituït la dinàmica municipal per una dinàmica de Consell. Els Consells, a les Illes Balears, des de 1983, des de l'Estatut, tenen una doble funció. Per una banda, són d'administració local, per tant, el que seria l'antiga Diputació Provincial, que va desaparèixer en 1979 i, per tant, dividida les seves funcions, però, per altra banda, també són mecanismes institucionals autonòmics. Per tant, estan subjectes al Parlament de Balears i a tota la dinàmica autonòmica.
Per tant, tenim molt present aquesta dinàmica i des d'un punt de vista identitari, els ciutadans de les Illes Balears se defineixen com a de cada una de les illes. És menorquí, és menorquí, és mallorquí o és mallorquí. Per tant, en aquest sentit, la dinàmica balear i balearista històricament ha estat de gran complexitat i encara avui ho és, i sempre ha estat forçada, en certa manera, dins la contemporaneïtat per la Diputació Provincial i avui en dia per la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Projectes específics de financiació, qüestions que afecten a fiscalitat després del decret de nova planta ha estat una reivindicació importantíssima en el conjunt de les Illes Balears. S'han presentat molts de projectes que sí que els esmentaré des d'una dinàmica institucional. Mirin vostès, projectes de port franc a les diverses illes, començant per Menorca, passant per Mallorca i també entrant a Eivissa, se n'han presentat tot un conjunt. 1852, 1870, 1890, que és la primera vegada que se presenta des conjunt de les Illes Balears, 1901, 1914, en aquest cas de Mahó concretament, 1918 de Palma, 1921 i la darrera vegada a 1959, durant el règim franquista. Aquestes propostes de port franc, propostes d'articular institucions d'autogovern amb el sentit econòmic, amb el sentit financer, que permetessin industrialització, comercialització, una dinàmica exportadora a unes etapes històriques de forta migració, de forta problemàtica social, certament són prou importants des de la nostra perspectiva d'anàlisi històric. La resposta del govern de l'Estat, sobretot en dues ocasions, 1908, en què es veu obligat a respondre a molts estudis, i també 1959, durant la dictadura, en el final, l'única argumentació que pot comentar el govern de l'Estat espanyol és que els ports francs atentarien a la unitat de l'Estat i que tant el govern de 1908 com el govern de 1959 són dos governs que actuen amb el criteri bàsic de la unitat de l'Estat, que és el que donen com a darrera resposta. Per tant, aquest tipus de reivindicació de port franc també se veuen, evidentment, acompanyades en la reivindicació des de l'any 1900 de concert econòmic. Tant en els projectes autonòmics entorn de 1900 com en el projecte d'Estatut d'Autonomia i avant projecte d'Estatut d'Autonomia de 1931, inequívocament es planteja el concert econòmic com a únic model possible de fiscalitat de financiació autonòmica. Per tant, aquest serà un dels àmbits molt, molt, molt vigent. Ahir hora baixa i la tarda, vostès escoltaven, veien les dades que es varen presentar. Jo només n'esmentaré una, molt breu. Nosaltres, en aquest moment, amb dades de l'any 2012, un ciutadà de les Illes Balears paga l'equivalent a 100 euros i a les Illes Balears se n'inverteixen per part de l'Estat 52. Som la comunitat autònoma amb més dèficit, evidentment amb unes semblances en Catalunya estricta i en País Valencià, però certament els dèficits en aquest sentit són molt forts i des d'aquest Estatut d'Autonomia la situació només ha millorat entorn a un 3% en el conjunt de la globalitat. Per tant, la resposta de l'Estat en els projectes d'una financiació justa en els projectes d'una fiscalitat equilibrada han estat molts, amb distints règims polítics, democràcia i dictadura, i és un dels temes sagnants des de la perspectiva d'estem present. Projectes polítics i culturals. El segle XIX haurà un primer mallorquinisme polític i una mica de mallorquinisme polític, però no serà massa potent. De totes maneres, des de la Renaixença, des de les corrents culturals de finals del segle XIX, sí que hi haurà una reivindicació en lingüístiques culturals, sí que hi haurà una reivindicació de dret foral mai satisfeta,
i que, de fet, en les reivindicacions de República Federal a 1873-1874 s'intenta presentar un projecte, però aquest projecte, degut a la conjuntura històrica de disposar de tan poc temps, certament no va endavant. Serà, a començament del segle XX, un element de conjuntura prou important, prou decisiva. Clar, és el moment en què un conjunt de persones treballaran a l'àmbit educatiu, a publicacions, a l'àmbit institucional, en els ajuntaments, Diputació Provincial, i hi ha una plataforma prou potent fins a 1905. Pensem que en aquell moment alguns mallorquins venen a Barcelona, Institut d'Estudis Catalans, Ateneu Barcelonès, Congrés Internacional de la Llengua de 1901, alguns mallorquins també, algun eivissenc, en definitiva és una conjuntura de mobilitat, de món professional, però amb molt pocs resultats reals per part del moment en què es planteja en el Congrés, en el moment en què es planteja en el govern de l'Estat i cap reivindicació a mesa. El dret a parlar la llengua catalana a les institucions públiques de Balears se discutirà durant 7 anys i amb moltes dificultats perquè, per exemple, regidors de Palma puguin intervenir en llengua catalana. Molt de problemes en el món judicial i, en definitiva, tant el tema lingüístic com les qüestions econòmiques com institucionals se veuen sense resposta a les reivindicacions que es plantegen. A l'etapa de 1907 a 1923 és una altra forta onada reivindicativa de tipus regionalista, nacionalista, com se vulgui dir, i a més acullen-se bastant a l'etapa de Cambó, en el màxim lideratge de Cambó, en tota l'ordenació regionalista, nacionalista, jo ja diria que en el conjunt de les illes. També serà una conjuntura en què no hi haurà possibilitats d'articular, de projectar concretament. I ja serà un moment en què Menorca ja es plantejarà una triple dinàmica institucional reivindicativa. Per una banda, mantenir l'estructura tal com se trobava, que era bastant deficient i, per tant, dinàmica que se deixa de banda, i, per altra banda, veure si cal optar cap a les reivindicacions directes en l'estat illa per illa o si caldria ja que el menorquinisme s'orientés a col·laborar amb institucions de Catalunya estricta, bàsicament en la Mancomunitat. Per tant, en aquesta conjuntura ja hi haurà una dinàmica d'idees de com s'han d'articular les illes, ja que no avança el projecte ni d'autogovern econòmic ni tampoc d'una mancomunitat que se reivindica però no és acceptada. De fet, cal dir que el projecte del doctor Llençó de descentralització interinsular és acceptat a Eivissa i a Menorca. El projecte de la comunitat és més ben vist des de Mallorca que des de Menorca i des d'Eivissa. Per tant, la dinàmica queda frenada, queda, jo diria, que per una altra conjuntura. La següent conjuntura de projectes polítics i de realitats tangibles, institucionals, evidentment és durant la Segona República, del 31 al 36. Dos moments històrics diferenciats, el 31, s'esperava una república federal i s'havia preparat un avantprojecte d'estatut d'autonomia d'aquestes característiques. Quan després s'ha de fer el projecte, la illa de Menorca, els seus representants dels ajuntaments, s'oposen. Les raons diverses i múltiples. Una d'elles, que no cal deixar de banda mai, que el republicanisme monarquí majoritari en aquell moment era del partit laruxista, del partit radical, que el Partit Radical a nivell d'Estat estava en contra d'una república que pogués ser regional, tal com la Constitució definia, o, evidentment, en perspectives federals. I, per altra banda, certament, aquest enfrontament entre illes també explicaria l'oposició dels ajuntaments de Menorca. També es veu que Menorca, una minoria concreta, escriu articles de premsa, té algunes intervencions a les institucions i se planteja que Menorca formés part de l'estructura autonòmica
de Catalunya en l'Estatut del 32, però no passa d'un debat, no passa d'una sèrie d'articles de premsa i una sèrie d'intervencions en aquest sentit públiques. És clar que també hi havia algú a mallorquí, concretament Gabriel Alomà, un diputat a Madrid, que també plantejava que millor que un estatut de Balears valdria més ja per entrar estatutàriament incardinats en l'Estatut de Catalunya, cosa que des d'un punt de vista constitucional no era possible i per altra banda també ajornava el debat d'aquell avantprojecte o d'aquell projecte estatutari. Certament en 1976 probablement s'hagués tramitat un projecte d'estatut si no hagués arribat la guerra. I certament el 36, a partir del Partit Regionalista, a partir del Centre Autonomista, a partir d'institucions culturals i econòmiques, l'Associació per la Cultura de Mallorca, Cambra de Comerç, Cambra Agrària i Esquerra Republicana Balear, partit molt important a molts ajuntaments i a la Diputació Provincial i Unió Republicana també, estaven d'acord en plantejar l'Estatut, però el cop d'estat no el va fer possible. Entrem a la conjuntura del 1976-1977 fins al 83. Bé, certament a partir d'una producció cultural, a partir d'una mobilització de professionals, d'estudiants, de sectors demòcrates, s'introduirà la dinàmica autonòmica. Assemblees democràtiques a cada illa funcionen en 1976 i, de fet, hi haurà un cert protagonisme a la lluita dels temes autonòmics, dels temes nacionalistes, a dins la lluita per la democràcia i per l'amnistia. Per tant, a dins el que serà la lluita al final de la dictadura, sí que és cert que hi ha plantejaments d'institucions autonòmiques amb una base cultural, amb una base política i organitzativa. S'arriba en el pacte autonòmic de 1977, un pacte de totes les forces polítiques democràtiques, no el signa l'extrema esquerra, no el signa l'extrema dreta, però sí que el signen els que seran diputats, els que seran senadors, els que seran persones que durant tota la transició treballaran els càrrecs de rellevància. El pacte autonòmic té una certa ambigüitat. Una certa ambigüitat, però té un punt prou important. I és que hi haurà d'haver una lluita per un estatut d'autonomia, que s'haurà d'intentar que sigui un estatut de màxims i, per altra banda, que hi ha una ferma defensa de llengua i cultura, de llengua i cultura catalana, de llengua i cultura pròpia. Hi ha prou mobilització en aquell moment, manifestacions de molta gent com mai hi havia hagut a Mallorca, a Menorca, a Eivissa no tant, però també alguna d'elles, interrelacionant certament democràcia, autonomia i amnistia. De fet, s'aconseguirà en el moment en què ja estem a dins l'etapa democràtica, se constituirà un dels primers èxits que serà el decret de bilingüisme. El decret de bilingüisme aprovat pel govern d'Espanya en 1979 i consensuat a nivell de Consell General Interinsular amb les forces polítiques és la mateixa formulació que avui en dia, encara no l'han aprovat, que avui en dia figura l'Estatut d'Autonomia i és la llei de la decisió lingüística. Per tant, afirma que la llengua és catalana i que existeixen unes modalitats insulars que cal protegir. Aquesta definició va semblar a la gent del món autonomista, nacionalista, va semblar prudent, correcte i, per tant, va permetre que l'Estatut la llengua fos definida d'aquesta manera i també va permetre una primera llei de normalització lingüística que encara avui en dia és vigent, que és la 1986 i que parteix d'aquesta definició. També va permetre aquest decret introduir per primera vegada en el sistema educatiu per la llengua catalana i sense la bona assignatura. Per tant, parlant d'un fenomen molt tardà, però un fenomen que certament explica els milers de persones que durant el
2013 s'ha manifestat a totes les illes en defensa de la llengua i cultura pròpia. Pensem que les darreres manifestacions que hi ha hagut a tota aquella una de les illes són les més nombroses de la nostra història. Pensem que parla la manifestació de més de 100.000 persones recentment i se manifestaven, no es manifestaven, per una qüestió de llengua, per una qüestió de cultura, per una qüestió d'autogovern. Per tant, caldria situar aquesta perspectiva. Per altra banda, hauríem de convenir que el nostre estatut de 1983 és un estatut de mons, és un estatut des de reglament, és un estatut de circumstàncies i, a més, un estatut que va estar a punt de no poder ser aprovat perquè hi havia hagut un recurs des d'Eivissa, del Partit Popular d'Eivissa, per arribar a assumir el Partit Popular a nivell de tot l'estat espanyol, per intentar que l'Estatut d'Autonomia de Balears fos més administratiu que polític, és a dir, que restava en força en el Parlament. La qüestió central de debat era el Parlament i després la qüestió d'articulació de totes i cada una de les illes. Les reformes estatutàries que s'han fetes, el 1994, el 1999 i 2007, són unes reformes, jo diria que més administratives, d'arreglar certs aspectes negatius de l'Estatut del 83, però en el final, la del 2007 sí que afirma unes competències, sí que d'alguna manera situa en quant a competències un estatut, jo diria en termes de normalitat, en cada distància d'un estatut com és d'aquí, però amb una certa normalitat. Això sí, la financiació autonòmica tremendament deficitària, com hem observat abans. Perquè a Balears les forces majoritàries no varen complir el pacte autonòmic de 1977. Perquè, per tant, UCD, PSOE, no ho varen fer, com tampoc el representant del PP, que era el senador per Eivissa, Abel Matutes. La veritat és que el que ens expliquen des d'UCD, PSOE, en distintes intervencions, és que ells sí que volien que Balears tingués un estatut per la via del 151, però que el cop d'estat va canviar la dinàmica i en conseqüència varen acordar un pacte entre ells que l'han mantingut fins avui en dia per tal que Balears tingués una autonomia més reduïda que les possibilitats constitucionals. De tota manera, aquí hi ha molt d'interrogants perquè aquesta lectura sí que pareix ajustada, però a dins la mateixa gent dels partits majoritaris han vist que algú ha dit no, mai havíem pensat que Balears pogués entrar a una dinàmica de nacionalitat històrica, a una dinàmica d'autonomia més forta. Per tant, aquí hi hauria algunes contradiccions, però la realitat històrica és la que s'ha imposat. Per tant, en aquests moments, quina és la realitat a les Illes Balears des d'un punt de vista institucional, des d'un punt de vista de l'autogovern? Per una banda, ens trobem en què existeixen un conjunt de problemes derivats de qüestions que s'han anat aprovant en el Parlament, decret del govern, una sèrie de qüestions molt controvertides, molt contestades també per l'opinió pública, amb prou mobilitzacions, per tant, ens trobaríem en bons moments d'una certa incertesa respecte a qüestions lingüístiques, però es veu també que han afirmat que no tanquen B3, la televisió, que no tanquen l'emissora de ràdio autonòmica, que no s'intentarà tornar enrere la recepció de TV3, Canal 33 i el Canal 324 i Catalunya Ràdio o Catalunya Música, que això ho tenim des dels anys 80, guanyat a pols per mobilitzacions i per molt de particulars que aportaren lluita i diners en moltes ocasions, però que avui en dia està estructurat amb algunes deficiències, però que en quant a espai comunicacional conjunt en Catalunya, certament hi ha algunes qüestions prou positives. En canvi, en País Valencià,
tampoc no ha anat bé, no només per la tancada de la televisió valenciana, sinó ja anteriorment que hi havia d'haver un acord d'intercanvi entre les dues comunitats autònomes, acord que mai va arribar a funcionar. Així tot, sí que Balears Lutens se va veure durant 2-3 anys Canal 9, però també tenia una certa bona acollida, una certa bona recepció. Per tant, en aquest moment a les Illes Balears existeixen mobilitzacions molt importants en defensa de llengua i cultura, existeixen més importants a la llarga de la història, tant el 2012 com el 2013, també hi ha una dinàmica de mobilització en defensa d'espais naturals que en alguns casos torna a haver perills respecte al proteccionisme i, per altra banda, davant problemàtiques socials diverses, existeix també una problemàtica. Abans hem parlat del logro del decret de bilingüisme de 1979. Un segon logro en quant a polítiques institucionals va ser la creació en 1978 de la Universitat de les Illes Balears, que havia desaparegut a la primera part del segle XIX. Certament havien existit alguns cursos, algunes activitats universitàries en coordinació amb la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la Universitat de Barcelona, però com la universitat se disposa des de 1978. Encara que amb bastantes mancances, encara que molts d'estudis que no existeixen i amb molts de centenars d'estudiants que no poden estudiar els estudis que volen allà a les Illes Balears. Entrem a l'apartat d'institucions i mecanismes de col·laboració en estar present a l'àmbit dels països de llengua i cultura catalana. Bé, molt sintèticament, parlant de realitats, parlant de possibilitats, parlant de treballs i parlant de fronteres. Per una banda, hi ha una vitalitat prou important en aquests moments d'una sèrie d'organismes, xarxa vives d'universitats. En el món dels professionals hi ha alguns col·lectius que segueixen col·laborant i coordinats entre els diversos territoris de llengua catalana, sobretot Catalunya i Balears, la Federació Llull, l'Obra Cultural Balear, Acció Cultural de País Valencià i el món cultural sí que té una coordinació, una certa federació. El moviment Escolta i Viatge de Mallorca se coordina amb els col·lectius de l'escoltisme català amb molta freqüència. Per altra banda, centres d'estudis de parla catalana també, Institut d'Estudis Catalans amb estructura específica a les Illes Balears, algunes fundacions, com la del Congrés de Cultura Catalana, i, evidentment, i me permetrà un poc de breu, una part de les pèrdues del Barça també és prou important per un conjunt d'activitats, per un conjunt de propostes. Per tant, la gent pot ser més menuda d'aquí, com jo mateix, recordarem que això implica que hi ha hagut una minva de mecanismes de col·laboració institucional entre Catalunya i Balears. Als anys 60 i 70, col·legis de metges, aparelladors, arquitectes, professorat, tenien els col·legis professionals conjunts, Catalunya i Balears. I aquesta dinàmica ha deixat d'existir en gran part. Per tant, en aquest sentit, cal dir que hi ha aspectes en positiu i aspectes que no. Espai comunicacional, ja n'hem parlat una mica. Certament hi ha l'esperança de les publicacions digitals, certament, VilaWeb i moltes altres. Però l'espai comunicacional de premsa diària hi ha bastantes mancances en quant a que estiguem informats la gent de les illes del que passa aquí i vostès del que passa a les illes o en el País Valencià. Encara que no hi ha un desconeixement bastant ampli, malgrat arribi la premsa diària i malgrat hi hagi corresponsalies. O també hi hagi revistes, El Temps, i revistes locals i revistes especialitzades com Sapiens, etc. Per tant, en definitiva, a dins l'espai comunicacional cal insistir molt en potenciar-lo en premsa, ràdio, televisió i atendre molt a la qüestió diària, a l'intercanvi de notícies, d'experiències. Convenis de col·laboració entre institucions públiques. Bé, en aquest sentit, hi ha hagut conjuntures polítiques diferents. Hi ha hagut dificultats. Però pensin vostès que no és, i molt concretament,
ha funcionat l'Institut Ramon Llull i en aquest moment no és així. I en aquest moment no hi ha conveni entre el govern de Catalunya i el govern de Balears per l'Institut Ramon Llull. Per tant, no hi ha en aquest moment cap conveni de col·laboració entre institucions públiques de les dues comunitats. Només hi ha una xarxa d'ajuntaments de les illes que també forma part, col·labora amb l'Institut Ramon Llull per la difusió exterior de la llengua i cultura. Però no s'han aprofitat ponts que amb els mecanismes que se podrien haver aprofitat governs, diputacions, consells, ajuntaments i fins i tot parlaments no s'han aprofitat prou per tal d'establir aquest nombre de col·laboració, convenis, polítiques conjuntes. Políticament, la dinàmica de partits polítics en quant a col·laboracions, bé, sí, hi ha hagut alguns moments, hi ha dinàmiques de col·laboració, però només coincidim en el moment en què hi ha eleccions en el Parlament Europeu. És l'única vegada que Catalunya, País Valencià, Balear, ens podem permetre treballar en candidatures conjuntes per al Parlament Europeu. A cap altre moment se pot fer. Per tant, és un fenomen de possible col·laboració que ja existeix, certament, però és un fenomen recent i és un fenomen poc explotat. I molt poc explotat, presentar propostes a les institucions comunitàries que siguin propostes de tots els territoris conjuntament o d'un territori o de l'altre en funció de problemàtiques econòmiques, culturals, socials. En una ocasió, el Parlament de Catalunya i el Parlament de Balears presentaren en dues instàncies per separat, però després conjuntament, la defensa que la llengua catalana fos llengua oficial de la Unió Europea. I això se va fer en el Parlament Europeu. És una única circumstància, però ja parlem de final dels anys 80, començament dels anys 90. Per tant, en aquest moment, des de la perspectiva institucional de les Illes Balears i des de la dinàmica existent, pens que en aquest apartat caldria enfortir moltes polítiques de coordinació, moltes polítiques d'activitats conjuntes. A l'àmbit cultural se pot enfortir perfectament en els dos àmbits, tant a Catalunya com a les Illes Balears. Jo també penso que el País Valencià hi ha moltes semblances en molts aspectes i que també caldria, si bé hi ha hagut més fronteres entre el País Valencià i les Illes que entre Catalunya i les Illes, però, en definitiva, que hi ha molt de camí per fer, enfortir les qüestions que en aquests moments s'estan fent, redreçar certs canals i, evidentment, pensar que hi ha un present conflictiu, però ple d'esperança i molts de projectes de futur.